Benvinguts a tots i a totes en aquesta jornada del dia d'avui, Roger. Som dia 13, són les 8 i mitja de la nit i estem fent una jornada, bueno, benèfica i reivindicativa, no? Jo em presento, soc la Noves i, com he dit abans, estem aquí amb el Roger. Com estàs, Roger? Pues molt bé, moltes ganes de veure este partit, de veure com anirà la partida en general en esta causa que, com dius, és molt bona, que jo crec que ens ho passarem molt bé, que ha estat proposada per gaming.cat i aquí també teniu a baix el hashtag que podeu utilitzar per a pues bueno, pues com que estem aquí en directe, pues per a comentar una mica com va la partida i ja veureu que estarà molt i molt bé i bueno, ara suposo que d'aquí res ja anirem a conèixer a les persones que participaran a esta partida, per a conèixer també una miqueta sobre elles, què volen reivindicar sobre este dia tan important, i bueno, pues d'aquí res ho tindrem. Sí, doncs recordar, com bé deies, el hashtag que podreu utilitzar, no?, a Twitter, per veure com es mou tot. Recordar que estem en aquest mes de març, on hi ha el dia 8, que és el dia de la dona. Nosaltres ho estem celebrant el 13, perquè és... nosaltres estem en dia 13, perquè, bueno, és un diumenge, no?, i així ho podem sí, fer amb calma. Hi haurà més gent. Exacte. I durant tot aquest mes de març, l'Instagram de GamingCat, perdó, s'han anat fent una sèrie d'entrevistes a diferents noies del món gaming, però les entrevistes no són en gaire de quin és el teu lloc en el món gaming, que sí, que hi ha algunes preguntes així, però també volen indagar més, no?, amb la vida d'aquestes persones que se'ls ha fet les entrevistes, que han volgut participar en aquesta iniciativa proposada per GamingCat. I, bueno, això, a l'Instagram les podeu mirar totes. I nosaltres venim a fer el showmatch de League of Legends, com bé comentaves, i participen creadores de contingut, jugadors i jugadores, participen representants de l'equip Guinea Pink. O sigui, hi ha diversitat de gent que participarà en aquest showmatch, segur que ens ho passem molt bé. I ara, en breus, anirem a les entrevistes, que bàsicament doncs anirem al lobby d'aquí al canal de veu on elles estan parlant abans de la partida. Els hi preguntarem, no, Roger, que es facin una presentació i que ens expliquin, bueno, per què estan aquí, què volen reivindicar en aquest dia 13 de març, bueno, pel dia de la dona, i si et sembla, sense més dilació, anem cap allà, no? Sí, anem cap allí. Gentada. Ja, què està passant? Uf. Hola. Hola. Acabo de fer l'speedrun de partida ranked del LoL més heavy de la història. Mare meva, forzando nassos i por madre. Com esteu? Com... Bueno, estem a dia 13 de març i estem participant en aquesta jornada reivindicativa que organitza GamingCat. Comenceu a presentar-vos vosaltres d'amunt en un. Jo encara no em sé els noms, ja me'ls aniré prenent. Si voleu, sí, doncs aneu per ordre i feu una presentació de qui sou vosaltres i què esteu fent aquí. I què voleu reivindicar també en este dia tan important, que sí que és veritat que ja passa, que va ser el 8 de març, però bueno, que ho fem avui en dia 13. Hola, jo sóc la Tricieta, a mi crec que ja em teniu molt vista. Sóc la capitana dels equips de LOL del Club Gaming Barcelona i bueno, bàsicament això, dirigeixo 5 equips de LOL en el club i també dir-vos que sóc l'única noia a dia d'avui, així que reivindico, sisplau, que m'encantaria que hi haguessin més noies com jo, capitanes, i més noies que juguessin al LOL. I tota la que estigui disposada i vulgui passar-s'ho bé i formar part d'un equip, escrigui. Doncs, paraules de Tricieta, moltíssimes gràcies. I si vol anar... Bueno, aniré cridant pels nics aquí que tenim a Discord, si no us sembla malament. Gufo Lover, fes una petita presentació de qui ets i què vols reivindicar. Doncs sí, encantada. Jo sóc la Gufo Lover. Faig directes a Twitch, bàsicament dels jocs que em ve de gust. No toco el League of Legends, però el conec i a la que em van cridar per estar en un dia com aquest aquí, doncs no ho vam dubtar, aquí estem.
I el que crec que com tothom vull reivindicar el fet de la representativitat de les dones en el món dels videojocs, vull dir, cada cop són més i amb més força i hem de seguir així amb aquesta empenta. Molt bé. I què tal? Ara, sí. Ah, molt bé. Bueno, jo sóc streamer també, com Nagufo, però jo sí que faig més League of Legends, el que no significa que sigui bono, però bueno, és el que més m'agrada streamear. I, bueno, League of Legends i TFT, però bueno, Riot Games en general. I bé, el que m'agradaria reivindicar com Nagufo és això, és representació de les xiques gamers i també de streamers, perquè jo en el chat moltes vegades m'han dit estàs creixent perquè ets dona. I això m'agradaria reivindicar-lo molt. No significa que per ser dona ho tinguin més fàcil o més difícil. Necessitam més xiques streamers també, per part de xiques gamers, i reivindicar tot això. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies a Safira Rioter i ara doncs a Dreplays, fes una petita presentació de qui ets i per què estàs aquí. Bueno, jo no sé si veieu la meva càmera, si hi ha algun problema tècnic. Jo sóc l'Adri, sóc un noi de Barcelona que va començar amb tot això de fer vídeos i fer streams fa com quasi 4-5 anys. Sóc streamer a temps complet a la vegada que caster, tot i que ara el joc que he castejat principalment és el Fortnite, però m'estic reconvertint en certa manera o reeducant per passar-me al LOL, que és en certa manera el que veig com l'e-sport més potent de tots. I sobre el tema del Dia de la Dona, relacionat amb el món dels e-sports, crec que és molt important, sobretot, que cada vegada veiem o normalitzem moltíssim més la presència de jugadores professionals, que és una cosa que jo trobo a faltar moltíssim a l'escena. Crec que falta, sobretot, algun equip que tingui la iniciativa realment forta d'apostar per un roster amb dones i que ho normalitzem, no? Mires les lligues professionals, sobretot dels grans e-sports, Counter-Strike, League of Legends, etc., i falta presència femenina, i jo crec que és important. I sobretot també netejar una mica la imatge, sobretot, en certa manera que s'ha embrutat per algunes coses que hi ha de la dona gamer, no? Vull dir, és el que diuen allò, una mica l'estigma aquest que hi ha de dir no, és que si ets dona a Twitch creixes més ràpid, és molt més fàcil obrir-te pas en aquest món. No és cert, no és cert. Vull dir, Twitch és un món molt complicat, el món dels e-sports és un món supercompetitiu i a vegades, en certa manera, ser dona crec que és més hàndicap que una altra cosa precisament per aquest tipus de, una mica de prejudicis que existeixen, no? Llavors, jo des d'aquí, sobretot, m'agradaria que les organitzacions, sobretot les d'aquí, de la regió d'Espanya, etc., apostin molt, molt més per jugadores femenines, tant a nivell de creadores de contingut com a nivell de jugadores professionals en els seus equips i els seus rosters a les competicions. Mm-hmm. Totalment cert el que dius, Adre, i completant aquest equip, no, Roger? Ojo, eh? Tindrem una parleta, no? Tindrem el nostre realitzador, que no li podem fer entrevista perquè... Com que... Ah, no! Al final tindrem a l'Albert. Llàstima, volia veure el Noé en acció, eh? Bueno, tindrem a l'Albert. He sentit dir que la Miss Fortune és una locura, però haurem d'esperar per al futur. Haurem d'esperar un altre dia i avui tindrem, doncs, per completar aquest roster, l'Albert. Albert, fes una petita presentació de qui ets i per què estàs aquí. I el gatet també, que està allà. Sí, està allà. No, bueno, jo soc de la... Soc part de Gaming Barcelona, estic a l'acadèmia i, bueno, soc jugar a DC i de més, no? I, bueno, res més que dir en el tema de reivindicar, si he dit el mateix que penso jo. Tant a nivell de competitiu com a nivell de que han d'haver-hi més noies que s'aficionen al hobby del gaming, no? Que fa falta. O sigui, el problema és que és un món molt... que se sol dir que és pels homes i de més, i a nivell de l'streaming també sol passar això, no? Però és que res més que dir, és que ja està tot dit, no? En veritat. Sí, sí, totalment, sí, sí. Totalment cert. I haguem presentat, Roger, ja el roster del primer equip que jugarà aquest showmatch de League of Legends. Què et sembla si anem amb el següent equip que ens està esperant ja per fer el mateix format d'entrevistes? Nosaltres, ara que estem aquí, equip 1, moltíssima sort en aquest showmatch. Espero veure cosetes molt, molt guais i no sé si tens alguna cosa a afegir, Roger. No, no, això volia dir-los el mateix, que disfruteu de la partida, que segur que estarà superguai i que molta sort.
Gràcies. Sí. Doncs ara que anirem cap a baix, un momentet, que canviem i... Hem conegut el primer equip, ara anirem a conèixer. Sentim. I perquè, clar, encara no podem dir equip blau, equip roig, encara no sabem en quina posició es posarà cada equip, però, bueno, de moment, el que seria equip A i equip B, i ja les podem presentar. Hola a tothom. Hola. Hola. Bueno, com han fet en el primer equip, voldríem saber qui sou i també què voleu reivindicar en un dia com el 8M. Sí que és veritat que ho estem fent en diumenge, però igualment també ho fem per esta iniciativa. I aneu una per una i si voleu comentar això cadascú de vosaltres. Jo la primera? Sí. Jo o em dic Sam o Nimeria, és com em dic als videojocs. Soc la suport de l'equip amateur de Guinea Pink Celestials, del club d'esports del mateix nom, que es diu Guinea Pink. I pel 8M jo el que m'agradaria reivindicar és la importància de que en la lluita feminista que es porta a terme en aquestes dates sigui totalment interseccional, que es representi a... no només a dones cis, també es representi a dones trans en el món del gaming, persones no binàries, racialitzades, perquè necessàriament és una cosa que ara està una mica complicada i és necessari dir que en aquesta lluita totes les dones hi tenen cabuda, no només un grup en concret. I sobretot en el món del gaming, que per desgràcia encara falta moltíssima representació de minories, no només de les dones, i crec que aquest tipus de lluites totes han d'anar juntes. I això és el que jo penso. Molt bé. I tant. Ara, el següent en fer presentació serà la Laia. It's Lai, diria. Sí, sí. Jo sóc Laia, com bé has dit. I sí, per mi crec que és molt important també aquest dia jugar més que mai, ja que podem estar cada dia. Crec que és molt important, com va dir la Sam, que estiguem allà sempre, totes les minories, tothom que vulgui disfrutar del joc, i que al final sigui un espai on hi hagi poca toxicitat en general, i que puguem jugar igual que hem jugat sempre, però ben a gust. Doncs perfecte, seguim amb les presentacions d'aquest segon equip del Showmatch del dia d'avui, Roger. Presentem a la Cristina. Hola. Pues yo creo que un poco como mis compañeras, que al final estamos buscando un espacio seguro y no solo para nosotras, sino para todo aquel que quiera participar en lo que es el mundo de los videojuegos y no solo en ello, porque es un poco todo lo que es lo que vivimos las mujeres y las minorías al día a día. Y al final buscamos eso, que haya esa igualdad y esa... que dentro de la diversidad siempre haya seguridad entre todos y pues, que tengamos esa facilidad de incorporarnos y a todo lo que pueden hacer los demás y no pueden hacer las minorías, por ejemplo, con esa facilidad. Totalmente de acuerdo. Muchas sí. Gracias. Y ahora presentaremos al Cesc. Exactamente. Amb nosaltres. No tenemos la cámara disponible, pero no. Cesc, si vols fer la teva presentació. I jo simplement dic que estic aquí per donar tot el suport que puc i que a l'hora de veritat no hauria d'importar molt qui jo faig, sinó que a mi no em correspon cap tipus de focus d'atenció. Ja se me'n dona prou anar a la resta de dies de l'any per el tema que se'm va assignar al néixer. I poc més, sincerament. Sí. Doncs moltíssimes gràcies. I finalment, tancant el roster, Roger, tindrem amb nosaltres la Dessa, representant de Gaming Cat, i una de les que ha impulsat aquest moviment i aquesta acció. Abans de tot, donar-te gràcies, Dessa, per organitzar tot això, i ara, si vols, et donem l'espai per fer... Bueno, per explicar, si vols, també una mica, tu que has estat dintre, doncs, què és aquest projecte? Ja que estem, sí, sí. Perfecte, em falta l'enllaç. se m'escolta des d'aquí? Sí, sí, se t'escolta. Vale, perfecte. Doncs, res, a mi m'encanta veure tot aquest grup, tant l'equip 1 com l'equip 2, també.
tot ple de diversitat, de solidaritat i que tothom s'hagi implicat amb la partida. La veritat és que, bueno, em toca la fibra, m'emociona. I espero que no sigui només un cop, sinó que sigui diversos cops l'any i que siguin més cops que la gent s'impliqui, que li agradi i que s'ho passi bé. Bàsicament és passar-s'ho bé en un espai doncs, lliure i en un espai divers. Doncs perfecte, Dessa, moltíssimes gràcies per organitzar això. Després suposo que si has participat també tindrem aquí i podràs analitzar com el resultat, no? del que hem viscut el dia d'avui. Ara sí, no, Roger, que només ens queda desitjar molta sort a aquest segon equip. Exacte, com hem fet en el primer. I recordar també que una vegada acabéssim la partida tornarem a parlar amb ells ja per a saber des d'un punt de vista de com han vist la partida en general i ja opinant més de... en vocabulari League of Legends, no? Era així dir-ho? Sí, sí, aviam... Bueno, i també que ens expliquin les seves experiències de com han viscut aquesta partida. Sí. Ara sí que nosaltres ens despedim. Molta sort, gent del segon equip, de moment. Després veurem si sou vermell o blau. I ens veiem en res. Fins ara. Fins ara. Adiós. Fins ara. Doncs, després de fer les presentacions dels dos equips, que nosaltres ja, Roger, que anem a el que ens pertoca més, no? A el que realment sí. Estem aquí, que és aquest League of Legends, que ens agrada, i a més aquests partits, no? Ja ho crec. Uf, ja ho veuràs avui. Jo crec que ens ho passarem molt bé, sincerament. Estem acostumats a castejar bastant sèrio, no? Les partides de la Lliga Llop de GameSports League, així som... Bueno, doncs, que són, bueno, dintre de lo seu, és una competició i estem allà competint, no? I, doncs, i això és, serà un ambient, bueno, molt més tranquil, no? Suposo. Bueno, doncs serà més chill tot, no, Roger? I ens ho passarem, jo crec que ens ho passarem realment bé. Sí, com hem dit, és una partida a la que s'ha de gaudir, i sobretot el més important és reivindicar un dia com el que estem reivindicant, el 8M, i que a part també hem de dir que a la lliga que narrem també tenim algunes partides de freestyle, però jo crec que avui, sobretot en els picks que tindrem, ja ho veurem, que les composicions jo crec que són una mica estranyes, almenys és el que penso a priori, igual després mos fan aquí uns combos de la super tops. Però ho haurem d'anar veient. Jo ja tinc moltes ganes de veure aquesta fase de pics i bans, perquè jo crec que és que en això ja començarem a gaudir des del primer moment. Sí, aviam, recordem, perquè el que ens han explicat les jugadores i jugadors, hi ha jugadors i jugadores habituals de League of Legends, però també n'hi ha que no és ni el seu main videojoc, ni tampoc l'han tocat en excés, per tant, no veurem una partida de buscant el màxim nivell i que s'analitzin les compos i que es facin counter gangs, però jo crec que veurem una partida molt divertida, sobretot perquè ja venen amb aquest aire distès, ja ho heu vist a les entrevistes, venen no per guanyar, venen a reivindicar el que estem reivindicant el dia d'avui, i no sé si queda gaire per començar, però en tinc ganes, en tinc ganes. Hem vist pues streamers que diuen que són més rioters, hi ha que diuen que no tant, que no juguen al menys joc com la Gufolov, que ens ha dit que no ha provat gaire el LOL, però sí que l'ha vist. Veurem com es planteja aquesta partida, no? I no sé si tens alguna coseta a afegir, però és que ja hauríem de quasi anar a entrar. Alguna persona he sentit que inclús ha jugat molt i molt poc al LOL, però que ve del Dota, que mos pot arribar a sorprendre, que mai se sap, al final ja se sap que és una dinàmica semblant, al final sí que és veritat que els personatges i les habilitats són diferents, però bueno, també en part, en aquest sentit, pues, que tinc ganes, i ja està apareixent per aquí el que seria els pics i bans, i ja comencem, no vas? Sí, no sé si us hauran fet gaire scouting, m'agradaria, aviam si en aquest temps que hem estat fent les entrevistes i que se'n ves els nicks, doncs allà ruixejant l'OPGG per manejar, de moment, fum. Trindamer, sí, sí. Que es quedarà fora per part del primer equip. Recordar, si vols, les alineacions que tindrem en el dia d'avui. Tindrem en el costat... Hi ha hagut error, eh? Hi ha hagut
hi ha hagut bug, hi ha hagut... Bueno, una cosa que també mos passa bastant, eh? Sí, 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 no, ja estem acostumats a això, això no hi ha problema. Sí, sembla que una persona de l'equip 2 no està, però jo crec que ja està a punt de tornar i això ja ho tindrem just en seguida. I tornem de nou a esta fase de pics i bans, en el que entenc que tornarem a tindre este ban de Tryndamere, que la veritat és que a mi em sembla un ban bastant intel·ligent, sobretot a este nivell una miqueta més baix, perquè és un pic, jo crec que si te'n va de les mans, impossible de controlar-lo, com també passa en Fiora, realment. Mm. Així que, de moment, dos picks, dos bans que hi han hagut per part dels dos equips, que jo crec que són força correctes. Tricieta, que jo l'he vist jugar, no?, perquè també va participar en Gaming Barcelona a la lliga de support, no sé com portarà la top lane. Fet, aquest personatge que no jugarà, aquest, el rei de les sombres, Pyke. Mm-hmm. I Jinx, dos personatges amb bastant forts, sobretot Jinx, m'agrada sí, que és sí. Metaban i no és potser tan target ban. I queda simplement l'últim ban d'aquesta primera rotació per la gent de l'equip 2 i veurem com acaba en aquesta fase Tahmkench. Pues Tahmkench, la veritat és que un suport que últimament està apareixent molt en escena, inclús he sentit que Dual, el que va ser ex-suport de Movistar Riders, va dir que este personatge estava més chetat del que la gent es pensava, que pensava que en un futur molt proper es jugaria més, i que aquí també s'ha banejat. No sé si és que estan al tanto o pendents dels personatges més forts, però tant la Jinx com el Tahmkench me semblen dos bans que podríem tindre ara mateix a l'Alec, la veritat. I estic veient... Per les càmeres, que clar, nosaltres tenim les càmeres de les jugadores, estava veient a la Gufolov que tenia el gat que se li estava pujant per sobre. No sé si es pot jugar gaire amb el gat per sobre i de moment, doncs, Hecarim i Lux per la gent del segon equip, Yasuo i Urgot fent aquí una mica d'honor al nostre company Caster, el Saya, amb aquest OTP Urgot, aviam com el juga Tricieta, eh? Estic intrigat, maestro, sí, sí. De moment, uf, és personatge que fan bastant de fàstic. Que mític del Soloku de plata, de bronze, mític personatge que es fedeix a una locura. Un personatge que la veritat és que no havia pensat, però també és dels bans típics, i el Yasuo la veritat és que és un altre personatge que se te'n pot anar de les mans. Picks que, la veritat, jo veig a les meves Solokus normalment. Ui, Miss Fortune, m'agrada. I este combo de Lux Miss Fortune, la veritat és que pot fer molt i molt de mal, eh? I sobre després amb la ultimate, amb l'envite de sombres de l'Ekarim, quan estiguin tots amb el Fer, activar la pluja de bales d'aquesta Miss Fortune, pot ser realment worth la composició de l'equip 2, que m'està agradant, no? Perquè és una mica més buscar el joc amb equip, en canvi l'equip 1 és solo línies, estampar-te el cap contra la torre amb aquest Urgot sense parar, l'Urgot està bastant, bastant fort, els canvis que li van fer el Hullbreaker en el rompecascos, que el deixaven, el crec que el baixaven de tier, però... No han banejat, eh? Si es juga bé... És veritat, l'equip 1, que s'ha obligat de banejar. Tricieta! Tricieta, que no baneja, va molt sobrada la capitana de Gaming Barcelona. En canvi, per l'altre costat, evidentment, hi ha la botlane oberta, no, Roger? Doncs target ban a l'ADC. Tristana, que no jugarà. Exactament. I ara estem al Fite, un altre personatge fora, tot això em sorprèn. Vale, no em sorprèn tant. Suposo que pensen en evitar este combo del Malphite Yasuo, que pot haver a la botlane o inclús el Yasuo la midlane i el Malphite de support. Al final no està gens malament este ban, eh? I al final, en canvi, el Garen, que també, pues bueno, ja sabem que falta el top per part de l'equip 2. I sí, se'n va néixer este Garen, que és un personatge que la veritat és que fa bastant d'asco, per així dir-ho, perquè és un personatge bastant fàcil de portar, també com el Maestro allí, per Lux, així dir-ho. I serà Lux Pit, com dius, sí. Així que ja tenim el mal AP d'este equip 2. Doncs sí, desfan el flex d'aquesta Lux, que podria haver anat a support, com hi comentaves al principi, al final no, l'acompanyen d'aquest Nautilus, no, l'Anclazos i Kidlin. Sí. I Serafín en mans de l'equip 1, m'agrada, i... Kali, que se'n va per l'equip 2, full skill matchup tindrem a la top lane amb aquest Urgot, aquesta Kali, veurem jugades bastant espectaculars, m'agrada la Kali, a més si hi ha un nivell mecànic bastant bo, es poden fer coses
molt vistoses i molt maques. Sí, sí. És una locura. Recordo... Bueno, Beceo és el primer que em ve ara al cap, que és un tio que porta la Cali, és una locura. I és el que dius, que si la saps portar, fa unes coses que no saps ni que es podien fer en este personatge. Tot i això, a veure, en este cas, en esta partida, com se jugarà a esta posició de la mid lane. Després tenim este combo de Caitlyn Seraphine, que jo crec que pot fer bastant de mal a l'early game, i també molt important el nivell 6 de la Seraphine, que jo crec que té una ulti de les més espectaculars que hi ha, la veritat. Sí, però el que em falta és un combo per fer-li no cap al Yasuo, eh? O sigui, t'agafes un Yasuo... Suposo que no anirà a la jungla. Entenc. No, el serà el Master Yi... Ai, deixa'm-ho comprovar. Master Yi jungla, no? Deixa'm-ho comprovar. No, bueno, potser... Ah, diria... No està en ordenat. Si no, la Lux seria també jungla. Està a punt de tornar locos, eh? Aquí tindríem una aliada, però vamos. Miss Fortune Mid, Nautilus a de carry. Doncs... El realitzador ens ha donat una idea, jo crec que bastant bona, que és veure com estan veient este inici de partida, mentre que estem esperant que es carregui l'escletxa de l'invocador, per a veure pues, bueno, com tindran este inici de partida. Al final és una partida important, no? També. Exacte. Si vols, Roger, el que podem fer és que ens posin la càmera de la persona i diguem el seu nom i el personatge que s'està jugant perquè la gent, quan estiguin en partida, els identifiqui i els hi posi cara, si et sembla, vale? Aquesta... Vale. Que tenim en pantalla és la Gufu Love, si no m'equivoco, està jugant a Caitlyn, la DC del primer equip, de l'equip que tenim en Blueside. El següent integrant d'aquest equip, que és, si no m'equivoco, Adre Play, i que està jugant, espera't, ho he de mirar perquè allà ho veig molt petit, està jugant Maestro Yi. Tindrem a... Ojo, eh? Traviesin. Caster de Fortnite. Aviam com ho fa aquest Lee, que s'està... Ai, aquest Yixin. Yixin. Aquest Maestro Yi que ens ensenya el dia d'avui. Passem, si vols, a l'altre equip. Sí, anem a l'altre equip, ja. I aquí tenim si no a Cristina. A Krix, crec que es diu in-game. Sí, el joc se diu Krix, sí. Krix, i s'està jugant... En l'equip 2, en el costat vermell, es jugarà... Ups, no veig a cap Krix. No? Krix, no Krix. Sí, vale. Jugarà la Lux Mid. La Lux Mid, exacte. M'agrada. Sí, sí, okay. A més, matxejada contra el Yasuo. També tenim a la Laia ara mateix en pantalla. Que jugarà Miss Fortune, aquesta ultimate, allà com la tira. Sincerament, espero que no la cancel·li. Aquí tenim pues, les dues persones que ens han ensenyat de l'equip 2, que jo crec que tenen el combo més important, no sé què et sembla tu, Novas, per a la teamfight. Jo crec que clau. Sí, per a és molt clau. Aquesta càrcel de la Lux, més la xispa, són ultimates que pots activar des de molt lluny i, a més, jugant amb aquest Ekarim, jugant amb el Nautilus, que pots tenir bastanta frontlane, i això et pot servir per deletejar la gent. Exactament. I pot estar interessant. Aquest combo, com bé comentaves, també m'agrada l'Ekarim en companyia d'aquesta Miss Fortune, no? Pel Fier, per l'Envite de Sombres, per l'Ultimate. Sí. En canvi, a l'equip 1... Solo línies, jo crec que els interessarà sortir guanyant de la línia perquè en conjunt no tenen una tan bona teamfight. Sí, sí, totalment. L'Ekarim, que a més anirà en fantasmal, per tant va en els spells mítics d'aquest personatge, un dels que està més fort, i un personatge que la veritat és que últimament el veig molt i molt fort. T'està jugant també molt en competitiu, i que m'agrada bastant, el veig, com dic, bastant fort, perquè és que a early game ja tens impacte, i després en la ultimate és una locura, i el late tampoc és que perdi molta força. Per tant, un pick que em sembla força interessant, i a Novas, que ja tenim aquí, per aquí els campions banyant-se a la font, i per tant,
està a punt de començar la partida. Doncs... vamos a... Entrem ja, perdó, és que estàvem parlant per castellà amb el realitzador i se m'ha parat mitja neurona. Entrem ja a nosaltres a l'escletxa de l'invocador en aquesta partida reivindicativa que estem fent pel dia 8 de març, pel dia de la dona. És un showmatch de League of Legends on hi participen diferents persones que volen reivindicar sobretot la presència de les dones en el que és la comunitat gaming. I jo crec que també és molt important, eh? I això, Roger, sí, que ja comença, de moment sembla que no tindrem acció a nivell 1. Anaven sí, en bloc de 4, la gent de l'equip 2, la gent del red, no? És que, clar, com els hi podem dir? Com els hi podem dir? Sí, equip roig i equip blau, no? Jo crec que és el més fàcil. I crec que ara mateix, no sé si m'ho poden confirmar, però no s'està veient la partida encara. No, estan solucionant un tema amb el layout. Però bueno, vos expliquem el que està passant. Bàsicament, han traquejat un guard que ha posat l'equip blau, que crec que l'han llevat tot, i per part de l'equip blau s'estan fent el buff blau, i l'equip roig està fent el buff roig. Per tant, els dos equips que s'han fet el buff del seu propi color, no? En este sentit, i ara ja sí que tenim la partida, i ja estem aquí veient els primers trades, els primers minions, que de moment este Yasuo, que ja el veiem que està per allà a la mid lane, i molt bona de la Seraphim, però bueno, no passa res més a la partida de moment. No, de moment calma en aquests primers minuts de la partida. El Yasuo, que hauria d'intentar abusar d'aquesta Lux en minuts inicials, tot i que la Lux, mitjançant el Pokeo, veus? La primera carta que interpreta, ojo, deixa que podria acabar morint, que aquest trade contra Trisieta de gastar el flash endarrere. Se salva, se salva. Quedava a poqueta vida l'organitzadora de GamingCat, que ha fet possible aquesta partida, que ha estat a punt de regalar la primera sangre a la capitana de Gaming Barcelona. Sí, sí, se nota, no?, que Trisieta n'entén bastant, encara que no jugui a la seva posició habitual. Està fent mal ja des de l'early game, i ojo aquí. L'Anglato, que podria ser bo, l'Aya, que podria acabar morint, estan perseguint a Mari Carmen aquí. Ai, Desa, que està passant. Està tinguent bastants problemes. A més, no juga amb TP, juga amb l'Exhaust. Ai, l'Aya, que no s'esquiva aquesta habilitat, podria acabar morint. Tot i així, la bot lane de l'equip vermell aguantant lo seu, aguantant lo suficient. Atenció, ve el gang del Ferrari, ve el gang del Caballito Trisieta, que té un pilo de daño d'esa que podria acabar morint. No, és impossible. Tira la neblina i tira endarrere perquè ha de respectar. I aquí, Chinavo Lover, que no ha fet el daño com esperava. Ha aguantat moltíssim aquest Urgot. Sí, a part, com ha dit el guard, ja l'estava veient Trisieta i jo crec que ho tenia clar, que no passaria res, que no podrien matar-la. I és que quasi que no, li han fet... ara sí que ja no t'escapes, no tens el flash disponible i s'acabava morint. I ojo, sí, aquí, el Nautilus. Ai, el Nautilus que es tira endavant, tira l'Exhaust. Laia, acaba morint, també. Ojo, podria és una morir tragèdia. Nimeria, perdó. Pot sortir. Al final se salva. Al final s'ha salvat, però de moment l'equip blau que imposant des del minut 1, Sí, el Boquete està a la top lane, me sap mal dir-ho, però serà una partida complicada per a Dessa, la veritat, en esta Cali, i em sap greu, com a organitzadora, que li hagi tocat la Trisieta, que es nota que està un punt per damunt, no? S'ha de dir, al final competix, està un equip com Gaming Barcelona, i es nota, no?, en aquestes coses. Però bueno, esperem que puguin anar farmejant, que tingui ajuda del jungla, que ja ho ha intentat abans, no ha pogut ser, al final estava amb molta vida a l'Urgot, però a poc a poc esperem que se vagi escalant esta Cali, que ja també sabem que és un personatge que necessita temps i objectes, i a veure si a poc a poc va apareixent esta Cali, encara que estarà complicat.
cares de concentració veig aquí i pels dos equips, eh? I de moment, bueno, calma absoluta, com bé comentaves, per un moment, ai, ai, el tornado podria acabar morint, li tira el prendera a la boqueta, flash, el flash que és bo, però el bon prendera flash. Podria acabar matant, i corre el cavallet, la Bastès podria acabar amb la vida de Senyor Flames aquí, integrant també de Gaming Barcelona, ben Lautilus a l'ajuda, en Clazon tota la boca i se l'acaba quedant el suport de l'equip vermell. Però no li ha volgut donar la kill en el Cavallino Rampante, no li ha volgut donar la kill en el Ferrari, Roger. Sí, sí, volia fer l'objecte mític, al final un objecte important per a Nautilus. I, bueno, si vols, anem a veure les cares de les jugadores i els jugadors per a veure com estan veient aquest inici de partida, si estan molt concentrats, com ho estan veient tot. Drake, s'està començant el Drake en el directe, nosaltres anem narrant mentre esteu veient les cares dels jugadors i jugadores, tenim... Tenim bastanta acció, Mari Carmen, que podria acabar morint, BDS aquí, les habilitats que les encertava la Neblina, que era molt bona per evitar absolutament tothom, la xispa de Chris, que acaba amb la vida de Dreadplays, el Drake està caigent sol aquí, Senyor Flames, aquest Yasuo no cap, que és boníssima, l'estun de la Serafin, que és també increïble, tenim Teamfight al Fang, tenim fight de 5 contra 3 aquí, i de moment sembla que s'emportarà el Drake l'equip vermell, Roger. Sí, de moment una miqueta de ventatge en quant al Drake, i ojo que enganxen al Yasuo i se salva. Al final el dash d'este Yasuo, ja sabeu que és un personatge que utilitzant el vent se mou super ràpid, i aquí estem veient la tragèdia que hi ha a la top lane. Però bueno, per l'altra banda del mapa... Sí, exacte, és el problema, no? Però bueno, l'altra banda del mapa l'estan utilitzant molt bé. Molt bona pressió per part de la Miss Fortune, un personatge que a early game ja se sap que és molt bo, però la Caitlyn realment també ho és. I s'estan aprofitant, potser, estan fent este crossmap, sabent que no es pot fer res a la top lane, doncs bueno, traurem recursos per la bot. Mira, Nimeria, que ve l'ajuda de Chris BP, l'estun que és boníssim, l'enclafa amb tota la boca i se... Ai, que sí, vale, que se vale, la quedava. Ara no, ara... Un altre cop, aquí el pescador, el finalment, no?, que se l'emportava Chris BP, que està fent una partida bastant digna, la xispa que tirava abans era increïble, i ara aquí baitejant, ai laia, que gasta el flash impecable, perquè si no venia l'estun de Mari Carmen, i el que comentava Roger, que el drama està a la top lane, el drama està complicat perquè aquest Urgot, Trixieta, que no es mou, té el TP disponible, però segueix apretant les oleades contra Torre, podria buscar-lo contra U, contra aquesta Kalidesa que està passant molt malament, falla la ulti, les cadenes que se n'han anat a casa d'en Roger. M'han tocat a mi, sí. I de moment, Dessa pot agafar una mica d'aquesta oleada i farmejar una miqueta perquè li falta. Passem, si vols, amb les càmeres de l'equip d'or, Roger. Sí, m'agrada això de poder veure les càmeres. Força interessant. I aquí estem veient com estan parlant, comentant una miqueta la jugada. Molt concentrada Sam en la partida. També Laia, que està aquí, suposa que farmejant, a poc anant escalant. I tornem ja a la partida. M'agrada això d'anar alternant i veure també les cares de les jugadores i els jugadors. I aquí estem veient ja que l'equip blau s'està fent l'Heraldo i apareix també Chris en escena, que tira una molt bona ulti. Però mira aquí, ai. Ve el Cavallino, que podria acabar amb la vida de Flames, acaba caient amb la vida d'aquell Yasuo. També tenim acció a la bot lane. Ah, la l'envite de sombres, que se l'esquiva a Dreadplays amb el flash. Ojo, Trixieta, que té bastant de poc dany, m'està sorprenent. És un 2-1. Ai, l'Albestre, oi, que acaba amb la vida. Chris, que ha de córrer. No, li deixa recollir l'Heraldo, però tot així podria acabar matant. Chris BP, que acaba amb la vida d'aquest Yasuo, ai, d'aquest Maestro Yi. I ara que aquesta Lux tindrà dany de veritat, crec que ja podria acabar-se fins i tot el Ludens. Sí, eh? Sí, sí, llàstima, en part, que no s'hagin portat ella el shutdown de l'Urgot, però uf, molt bon... Molt bon combo, molt bon combo, la veritat. Aprofitant l'avantatge de nivell, eh? Aprofitant l'avantatge de nivell. Sí, sí, Nimeria està fent uns ganxos espectaculars. I el Yasuo no està podent jugar, eh? Ho està fent molt bé Crisp en esta Lux, que va 3-0-3, eh? Va molt forta, i l'Ekarim, en este shutdown de l'Urgot, també s'ha ficat molt bé, inclús d'una shutdown de 150 d'or.
Sí, l'Ekarim que correrà. M'agradarà veure la bull que es fa, perquè ara mateix s'està bullejant amb el Kimio Tanque i quan proqueges també la runa, que vas molt ràpid. Estic curiós, aviam... no sé si el Kimio Tanque es fa amb la flama. Sí, ara, doncs sí, segurament va per aquest objecte. I la Lux que hauria de vaquejar, perquè no s'ha vaquejat des de la jugada de l'Heraldo i podria acabar morint, té avantatge de nivell, però tot i així el vac amb aquest Yasuo que està bastant igualat perquè no s'ha vaquejat, no ha anat a invertir en criptomonedes, no? I podríem buscar fins i tot l'acció sobre Kiss per reclamar aquest shutdown, Roger. Sí, jo crec que la prioritat ara ha de ser la mid lane o la bot lane, perquè ja ho esteu veient, que la top lane ja està guanyada. Triseta ho ha fet molt fàcil. L'Ekarim este busca molta acció. I ojo que aquí poden caçar el Nautilus, o seran ells els caçats. Molt bé de nou l'Anclazo, però ojo que podem tindre acció. Chris Pepe que es mor, reclamen el shutdown sobre aquesta Lux de l'ultimate de la Serafin, que és espectacular, surt Bambida, el jugador de Gaming Barcelona, el senyor Flames. Això semblarà que de moment és un 1x1. Però shutdown. Però és que no havia vaquejat. Si Chris s'arriba a vaquejar, tindria ja el Ludens i allà hagués destruït la teamfight completament. Sí. I mira Triseta, fent una mica... La de... Bueno, pues em jugo completament sol, m'estampo a cabezados contra la torreta i ai, Laia, que podria passar-ho malament, Roger. S'està... ja li ha passat abans que ha tingut que gastar el flash, s'està excedint en pujant massa, estant sola, perquè el Nautilus ja ho esteu veient que està rotant molt, ho està jugant molt bé, però, claro, deixes sense pressió a la botlane i la Miss Fortune hauria de jugar amb més calma. I ojo que aquí la caçaran, jo crec. No, se pot escapar. Però este drac jo crec que pot sortir malament, eh? Perquè és un 3x3, però està en molt baixa vida i apareix ja el Master Yi, que no sé per què no entra. És un coin flip total. 50-50 entraran. Se l'emporta finalment l'Ekarim amb l'Emilia de Sombres, que enganxa l'Smite. L'Aia que ha de córrer. Ve el Yasuo a fer el col·lapso. L'ultimate de la Caitlyn, que no acabarà amb la vida de l'Aia, que de moment s'està salvant. La xispa espectacular! El danyo sobre Adriplays. Però no serà suficient per acabar amb la vida d'aquest Yi. També salvava la Laia. I, bueno, finalment t'emportaves el Drake i crec que podria haver sigut molt pitjor. Sí, i m'ha encantat Nymeria. Se nota que juga en Guinea Pink. Perquè ha vist que algú havia de morir. I dic, jo sóc la support. Moro jo. Me suïcido. I s'ha quedat quieta perquè es poguessin escapar els companys. Vull dir que ho han fet molt bé. Mira, Cavalino, la Imsec. És boníssima la Ipsi, l'Anclazo, que podria acabar morint Triseta, poquíssima vida. El cavall que corre, el cavall que corre. No serà suficient per acabar amb la vida de Triseta, que venia a baix a buscar bolets al gang de l'Ekarim, que era espectacular, i la velocitat que agafa. I a sobre, amb la sinergia de l'Anclazo després del Nautilus per clavar-lo a terra sota torre, i Triseta que podria haver acabat morint i donar el shutdown que ara mateix té. Molta sincronització, la veritat, entre l'equip. Recordem el hashtag, més de la dona gaming cat, és el hashtag que tenim aquí al canal. I ojo que estan intentant traejar per la Miss Fortune, però quasi mort per la torreta. Vull dir que... I ara aquí també tenim acció a la mid lane, ja ho esteu veient que està sent una partida bastant frenètica. Tenim poc temps per analitzar perquè està passant de tot. I s'està tornant a accedir per a mi la Miss Fortune, Sí que és veritat que té poca vida la Serafin, però igualment jo crec que no pot sortir massa bé la cosa. Aquí, ojo, Triseta, que potser també està una miqueta de problemes. Finalment s'escapa, apareix ja el Nautilus i no hi haurà cap mena de problema. Anem, si vols, també, ara que et sembla que tenim un segon de pausa, a mirar les cares que fan els vestidors. Sí. Gufolov aquí, concentrada, mirant tota la pantalla per estar atent al minimapa. Sí. Aquí, doncs, també Adreplays, doncs, donant ordres, no? Se'l veu aquí fent una mica d'IGL. Sí, no? I a l'altra banda, que tenim si no m'equivoco, la Laia, que està jugant una gran partida amb aquesta Miss Fortune, i també la Cristina, que per mi està tenint l'MVP amb aquesta Lux. Sí, no sé què estava comentant, s'estava com lamentant una mica. No sé si estava recordant el shutdown,
que havíem tingut abans, però bueno, no sabem ben bé què podia estar dient. Aquí tornem a la partida, el Yasuo que està a la top lane, fent un 2-1, la Kali que ha d'intentar farmejar una mica, ha d'intentar escalar almenys per a poder aportar algo en teamfights. I aquí un ganxo somiador, el de Nautilus, que finalment no acaba en res, la partida que s'ha calmat una mica almenys. Sí, sembla que hem entrat a l'impàs de pausa, és bona la E de Miss Fortuna per zonejar una mica. Prada Nimeria, que està jugant bastant agressiu, i Tricieta, que és una màquina de tirar torres, ve el Cavalino, li prova la Insect, és bona, però tot i així xoca la Xispa, que no tindrà bastant de danyo, perquè el que aguanta l'Urkot és una autèntica barbaritat, es pot tirar endarrere, és bo, el rot de Krisla, ai, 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 que ve l'envite de sombres, i reclama. Finalment, el shutdown aquí, la Cristina... I ara no, hauria de vigilar la botlane. Hauria de vigilar la botlane. Està mort, jo crec. Té flash, no. té flash. S'escapa. El Yi no acaba d'entrar, no? Abans no t'ha semblat en el drac que ha entrat massa tard? O... no sé, potser... O sigui, ha dubtat. Ha dubtat molt, està dubtant molt. Sí que és veritat que el Nautilus és difícil de baixar-lo. Però bueno, aquí estem veient també el minimapa a la mid lane, que... estan ja una altra vegada tradejant en el Yasuo, el Master Yi, m'ha passat el mateix que tu a Novas abans, el Master Yi que està començant a fer l'Heraldo, però pareix l'Ekarim. Ui, l'Anclazo, que és bastant bon, és l'ultimate, la ulti de la Serafín, que li podria donar la volta en aquests 2-2 que estem tinguent a la... La Miss Fortune crec que hauria de vaquejar, eh? Fa estona que està en poca vida, crec que haurien de vaquejar. Aquí estem veient que l'Heraldo es reinicia, molt males notícies per a l'equip blau. L'Ekarim només en la seva presència ja ha evitat això, vull dir que molt bona feina. Però crec que s'està excedint perquè este Urgot va molt fort, eh? Sí, s'ha de vigilar perquè no tenies l'accés a la torre. Deixa, que podria acabar morint. Ha de córrer, Chinavo, però tot i així... Ai, la xispa! La xispa de Chris, que està excel·lent amb aquesta habilitat. El knock-up doble, que és boníssim. Apareix el Nautilus, que està absolutament a tot arreu. Ha d'intentar picar la Chris. L'ultimate que acaba amb la vida de Nimeria. També podrien acabar amb la vida del Cavalito. Podrien acabar amb la vida de l'Ekarim. Tricieta, que es queda poqueta vida. Empat a 10 al marcador. Quina partida estem tinguent. Més empatada del que em pensava. Sí. Tot i això, l'Urgot ja es comença a veure la potència que té. Torna la Lux, però no farà res. No té res a fer, este 2-1. Ho està intentant, però jo crec que és un suïcidi. Ai. I ha fallat la Q. Jo crec que està morta. I la Laia més també... Oh! I ha acabat amb la vida de l'Urgot i reclama el shutdown worth. Déu meu. Lo que pega la Lux, no? Ha tingut temps de recuperar la Q, que l'havia tirat a l'aire. I a baix, mentrestant, hem tingut esta torre, la botlane que ja s'està recuperant, la botlane de l'equip blau. Al final és normal perquè el Nautilus no para de rotar, que no em sembla gens malament perquè està tenint molt d'impacte la partida. Però, claro, això fa que jugués sola la Miss Fortune en tot moment i sigui molt difícil posar cara. Ja veiem que la diferència en or ja és de 5K, vull dir, és bastanta diferència. Però, bueno, se pot recuperar, jo crec. La Lux la veig molt forta i aquí... Ojo, sí que l'Heraldo l'han de defensar sí o sí. La Lux, no sé si està comprant, està a base i encara no ha arrencat. Ai. A l'aire. No heu de pegar, el drac este l'han de vendre i han d'anar a mid. No crec que... Doncs el volen jugar, se l'emporten. I se'n va, i me'n vaig. El robo i me'n vaig, però no torna a entrar. Laia que s'està picant aquí a madre, ai, l'ultimate just quan activava la Q, el root que és bastant bo de la Serafín, més ultimate sobre dues persones. La Laika tot així segueix en vida, li cau l'Enzaus, està completament desposicionada, més del senyor Flame aquí a l'ajuda, s'acaba emportant la doble aquí, la Tricieta, que està fent una partida molt sòlida, però el Drake que se l'ha emportat l'equip vermell. Sí, en lo que és els dracs, bastant bé, l'Ekarim ho està fent molt bé, Chinavo Lover m'està agradant molt, n'ha robat ja dos, i bueno, està en a tiro d'alma, i és Haystack, vull dir, no està gens malament, jo crec que està aquí la possibilitat de poder guanyar la partida, en poder-se fer l'alma i a partir d'aquí intentar guanyar les fights. Sí, però el problema és que tens quatre estructures en contra, perquè tu no has tirat cap, no? I si no has tirat cap, me sorprèn que no surtin els bounties encara, sobretot els drakes. Ai, l'enclafa contra la paret, s'estampa aquí. Nimeria, que estava fent una molt bona actuació amb aquest Yasuo. I de moment, lo que pega la Chris, xispa, i acaba Mari Carmen. I el cooldown d'aquesta habilitat, que és autènticament ridícul. És un xiste, és un xiste. És com una habilitat normal, jo què sé, un...
La típica habilitat que tardes un munt, la Lux té la ulti abans. I aquí, doncs, de nou molt bé el Nautilus, tot i això no hi ha res a fer, era un 2-2, inclús hi havia per detrás el Master Yi, veient la jugada, han fet molt bé de respectar. I jo crec que la partida està en esta Lux, eh? La Lux és la que veig més forta, que té més possibilitats de fer mal a l'Urgot, que va 8-3-2. El Yasuo sembla que no, però dona 600 d'or, vull dir, va bastant unflat, este Yasuo. I la partida que està aquí. Porta un bon farm al Yasuo, 3-3-3. Dona aquest shutdown de 300 d'or, que és bastant apetitoso. I mira la build de l'Urgot amb Hullbreaker per fer full split push, eh? La Tricieta que... Sí, fa molt, per molt que sigui espectacle, que ha vingut a acabar amb l'equip rival, Flames, que podria molt morir, és molt bo el col·lapso, però tot així, que dona voltes, cancela l'ultimate, la Miss Fortuna, no, i el daño que està agafant, senyor Flames, deixa que hauria d'acabar amb la vida. Ai, és no boníssim el tornado, el que es cobra Yasuo, no té sentit. De moment, per dalt, Mari Carmen, que podria acabar morint, i Belbichote, ve Chris, que podria acabar amb la vida i durabilitat de la Q, que acaba amb el Yasuo, i ha finalment el Nautilus. Crec que el que s'ha emportat la kill, però sí que la Q de la Lux és una locura, eh? Pega bastant. I s'ha emportat el shutdown finalment l'Ekarim. Vull dir, s'està inflant també en la tonteria, s'està emportant bastant de shutdowns l'Ekarim. I molt bona jugada, una pena que el Yasuo és una burrada ja el que pega i el que es cura. S'han de fer, han de fer ja anticures totalment, si no és impossible. I una pena, perquè la jugada era molt bona, el que saben era un 3-1, tot i això s'ha fet dos kills i evidentment al final no ha sigut per a tant la jugada, però estan intentant bastantes jugades, sobretot Nymeria, l'estic veient molt activa, que jo crec que és molt important, en un Nautilus que estigui actiu. Una pena la mort d'esta Miss Fortune, que s'hagués pogut emportar el shutdown i poder tornar a la partida, però bueno, i ara aquí... Aidesa, que no ha tirat bé la Q. Bueno, tot així la Neblina, podria ser el bait, i tot així podria sortir amb vida, ve el Nautilus, també ve Chinavo, el knock-up, i finalment podrien acabar amb la vida de Tricieta. Déu meu, el bait que acaba de fer, bé, deixa el més pur estil d'alta competició, li ha fet la baiteadilla, i ara aquí la que podria morir en Honor Extent és la Laia. Sí, fa pinta que està morta, li tira inclús l'Smite el Master Yi per a que no s'escape, i li cedeix la kill al Yasuo. Al final suposo que veu que va millor la partida i que té més possibilitats de carrejar, i crec que la Caitlyn està morta. Mare de Déu el que pega. El que pega amb el Cavalino, envite de sombres per treure xispa, podrien acabar amb la vida de Mari Carmen. Mari Carmen, tu hijo está en el lobby. El que ens anirem d'After Hours sí que serem nosaltres després d'aquesta partida, perquè el que pega Chris no té sentit, senyor Flames, que busca la vida del Ferrari. El Tornado tot així se l'esquiva, caderita, l'enganxa bastant amb la Q. L'enclato que no, és bo, ve el Mastroi immobilizado, i Roger la corre, l'equip vermell. Sí, el Nautilus volia caçar el Yasuo, però ha tirat la mítica barrera de vent que té el Yasuo, l'ha frenat. D'aquesta manera ha aparegut el Yi, que esta vegada sí que ho ha vist clar que havia d'entrar, i ha pogut matar fàcil a Chinavo Lover. I bueno, ara sense l'Ekarim, pues el drac era molt fàcil, a més l'han matat aquí al pit del drac. És el primer drac per a ells, i una mala notícia per a l'equip roig, perquè al final la seva condició de victòria depèn d'esta alma Hextech. Baron. I van cap al Nashor? Sembla que sí, sembla que l'equip blau va cap al Nashor, aviam qui està col·lejant, ara que jo crec que els haurien de veure. Tot i així, el Nashor que baixa bastant a poquet i que podria fer bastanta destrossa aquí, Chris. Podrien tenir fight, Roger, podrien tenir fight. Mira, ve l'Ekarim, ve el Ferrari, l'embete de sombra, que és boníssim, la xispa que dona sobre tres persones! I això, que és fight per Chris, fight per l'equip vermell, l'enclato perfecte d'assassinato doble de la Laia, que s'està jugant una partida també. Bastant... Ojo, que es fiquen per davant. Clean, es fiquen per davant en el marcador d'or, encara no, però després d'emportar-se aquest Baron, que la powerplay hauria de ser per l'equip vermell. Sí. En este Baron i tot, jo crec que es posaran per davant, i destacar la Lux de Cristina.
està jugant molt i molt bé, eh? Està caçant a tothom, té un daño ja espectacular i fa molta temor, eh? La ulti d'ara ha estat sobre de llibre, eh? I el que comentava, el que comentaves tu al principi del combo de Miss Fortuna, Lux i Ekarim, hem vist com entrava el Cavalino amb l'envite de sombres i automàticament queia la ulti de Miss Fortuna i queia també la ulti de Chris i demolia quasi tres integrants de l'equip blau, de l'equip format per Trisieta. El que has comentat tu també, Anovas, és que falta el combo per al Yasuo. No t'està semblant que la ulti només la pot utilitzar, evidentment, quan tira el seu tornado? Exacte, això, i clar. Això fa que no pugui fer molt combo a més d'una persona. I aquí sí. Jo crec que està el problema. I si no estàs en... Ui, aquí està buscant bolets, Trisieta, li cau l'exhaust, el flash que no és bo del tot, simplement per tirar enrere, Chris que busca reposicionar-se, la xispa que fa bastant de dany, deixa que comença a fer de les seves amb aquesta Akali, la Serafín, ve el Cavaleno, ve el Ferrari, l'encarga que és boníssim. Déu meu, els ganxos que s'està tirant la support de Guinea Pink, el Yi que intenta sortir d'aquesta situació, Déu meu, l'Ekarim també té bastant de dany. Anava a dir, t'has excedit, Ekarim, però no. Aguanta una locura, eh? Aguanta moltíssim. Ja. I... A més, amb la malla d'espines que s'ha fet, l'equip és full AD, no? Només hi ha la Serafín, però sí. Serafín s'està buildejant suport. Per tant, va molt bé a sobre l'anticures, contra un Yi, contra un Urgot, contra un Yasuo, que és espectacular. Per tant, un 10 a la build de Chinaba All Over, que s'està fent l'ideal. Sí, totalment. I s'està veient que està aguantant moltíssim. Ai. I, mare de Déu, li han estat el Valorant, d'esta ulti. I d'aquesta Q t'acabes de fer main reina. Sí, exactament. S'ha fet immortal de cop. El Valorant, increïble com han remuntat la partida. Estaven 5K per darrere l'equip roig i que es posen clarament per davant. I el que diem, no? La Miss Fortune necessitava kills, s'ha fet dos dobles kills amb el Baron i aquesta jugada que hem tingut ara fa res i ha tornat a la partida de quina manera. Ara mateix la partida que es complica molt i clarament també la condició de victòria de l'equip blau era este Urgot i Trisieta que crec que s'ha accedit en alguns moments invadint. Tot i això, de nou, també vull destacar a Nymeria, que ha posat molt bons guards, tenia molt bona visió a la jungla i això feia que quan apareixia Trisieta per a robar algun campament, doncs la traquejaven i la mataven. D'aquesta manera, en els shutdowns, doncs que es posaven per davant. Tot i això, igualtat bastant gran ara mateix a la partida, perquè amb el Baron no han tingut temps de poder-se ficar molt per davant i està a punt, Drake, si no m'equivoco, d'aparèixer el Drake. Sí, clar, jo crec que aquí és on hi ha la diferència, no? Potser la diferència d'or que la veiem igualada, però recordar que més o menys cada Drake és worth uns 2.000 d'or i volen fer la trap, eh? Volen fer la de bronze solo Q, tots amagadets aquí al bush, amb un pin. Sí, però te farà molt de mal l'Urgot a la top lane, mentrestant. Bueno, va la Kali a defensar, et tira la primera torreta... I el que comentaves és el que comentaves abans del... Ai, Adrià, Place, que podria fer el Fate Check, doncs vinga! Ai, l'ultimate de la Serafix sobre quatre persones, que és bastant bona, Gufolov, que comença a tenir bastant de rango. Mira el que corre, mira el que corre! Posa la sisena, posa la sisena! Nyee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 e
miau d'essa que clar, estava bastant malament. Està en 4 al pit del drac, evidentment Tricieta ho ha vist clar. Que, oh, hòstia, s'emportaran dos inhibidors o no? Bueno, el Drake, almenys tenen l'alma, però ara hauran d'aguantar, eh? Ara són dos inhibidors que es queden fora i hauran de defensar molt. No, la xispa que no és bona, l'ultimate aquí, la Soria, que Doom del Yasuo tirant darrere amb el portal, Tricieta que segueix fent pressió. I ara mateix ho té complicat, eh? De cop se'ls ha donat la volta bueno, una situació bastant complicada, decidien forçar per mi bastant aquest Drake, quan realment tenies l'avantatge, has perdut molt de tempo de la partida, i potser jo crec que el que havies de fer no és enviar la Kali a defensar, potser enviaves a la Miss Fortune i deixaves la Lux que netegés el Drake, perquè jo amb l'Ekarim, la Miss Fortune, més el Nautilus i el dany que podria aportar aquesta Kali, ja jo crec que et podies defensar el Drake sapiguent que Tricieta estava pujant al top. Sí, la clau hagués sigut deixar a la Lux
Exacte. Que netegés, al final és un personatge que és una locura en la E, en tot el que té, farmegés molt ràpid, però clar, com que va tan forta i sabem que és el pilar fonamental d'aquest equip roig, suposo que han pensat, si ja lluita el drac, tenim que tindre la Lux, si no, perdrem la fight. Jo crec que per aquesta raó han enviat a la Kali, perquè s'ha de ser sincer, és la que mira, té menys impacte a la partida, i ojo aquí, que caçarà el Yasuo. Estan buscant el Yasuo, que estava puixejant l'oleada de bo, xispa aquí per acabar amb la vida, shutdown, que reclama l'Ekarim, que això ja hauria d'estar en full boy. La partida que s'està allargant més del que em pensava, Roger, i estem veient una igualtat sorprenent. Sí, sí, hem dit que vendríem a divertir-nos, i així està sent, perquè està sent una partida superigualada, en el que ara mateix jo crec que pot guanyar qualsevol, perquè sí que hem de ser sincers, que este doble inhibidor farà molt de mal, aquí ho estem veient. Han de defensar molt, s'han quedat molt atrás, ara l'equip roig no pot avançar massa, i ara que apareix que el Baron, jo crec que se poden emportar fàcil l'equip blau. Tot i això, ojo que Trisieta està en problemes. Ai, l'enclazo que no és bo, l'enclazo a l'àrea, Trisieta podria estar en problemes, la xispa que no impacta, el hitbox que no acabo d'entendre, els escuts que posa la Lux amb tant de P, no són normals. Busca aquí Trisieta, acaba amb la vida de Cristina, però al final no serà suficient, s'acaben, es treuen aquest mal de cap que tenien a la top lane amb aquest Urgot, i ara a defensar. Sí, mentrestant, la Caitlyn que ha matat a la Miss Fortune, no ho han vist com, però s'han portat shutdown, diria. I ara, això, a defensar a Novas, com dius. Aquí estem veient també al minimapa que la wave de top és molt gorda, haurà d'anar a la Lux a defensar. I al mid també, a la que aparegui la Miss Fortune, també haurà de netejar. Inclús potser utilitzar la ultimate per a tindre més temps. Sí. Perquè estan pushejant la bot, vull dir, estan molt ara mateix enclotats a la seva base. I això fa que, com veiem, el Yasuo pugui ficar visió al Nashor i tindre el controlat. Perquè d'aquí molt poc, després d'estos bugs que estem tenint per part de la Seraphine i la Caitlyn, vagin cap allí i que sigui molt difícil de defensar per a l'equip roig este Baron Nashor. I s'ha complicat molt la partida en esta alma. Han fet molt bon canvi l'equip blau per esta ànima de hashtag, perquè amb els dos inhibidors han ficat la partida molt complicada per a l'equip roig. Han tradeixat molt bé, eh? I ara aquí Nymeria buscant l'1 contra 1 contra aquest Yi. L'ha de respectar l'enclat, que és bo. Bé, apareix tothom, apareix la gent del barri. I ara Trisieta, que jugarem aquí en un 3 contra 4. L'ultimate que és bastant bona de la Miss Fortune, però tot així ve allí per darrere. Podrien acabar amb la vida de la Trisieta. Ai, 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 Laia, que se va poquíssima vida. Que bé, estàs jugant al Nautilus. Ve Yasuo, podria acabar amb la vida de la Laia. Ho fa, pivota absolutament al mig de tothom, però com que no estàs... Hi ha Baron? En un lloc sí que hi ha Baron, però és que jo crec que han de defensar perquè sí, venen doble oleada i Dessa no té... No és el personatge més wavefling de tots. No, la veritat és que no. En la Q sí que pots fer alguna cosa, en la Caitlyn... Ai, en la Kali, perdó. Però al final tampoc és que vagis molt forta a la partida, per tant tampoc pots farmejar de la millor manera possible. I el que diem, no? Si no haguéssim tingut destruïts aquests inhibidors, això seria Baron Nashor per a l'equip roig i molta avantatge a la partida. Tot això s'hauran d'esperar i hauran de pujar una miqueta més abans de poder anar a objectius. Mira el que deia de la Lux. Ha estat en 30 de les 33 kills que hi ha hagut en l'equip vermell. La Cristina... Ojo, l'Eka, eh? L'Eka també... Sí, sí, l'Ekarim també... Bueno, és que estem tenint aquí una bona dupla. Sombrero, sí, sí. Ponies ja per aquesta Lux. Fins i tot anticures. Per mi, una mica tardío, no? Aquest objecte anticures. Però, sí. Bueno, ja, més vale tarde que nunca, no? Totalment, sí, sí. Aquí estem bé. Ara que comentaves els ítems... Morelo, no? Serà Morelo, jo diria. Sí, la Kali... Quin greu em sap, eh? Un ítem només. I el cinturón. I ojo que se fan el Baron molt fàcil, però ho han vist molt bé i jo crec que aquí pot haver liada, eh? Pot haver liada. Entra amb l'envite de sombra, la xispa que no serà bona, només sobre una persona. Ai, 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 que s'ho podrien portar a l'equip blau. Podria ser el final ja d'aquesta partida. Sí. Cris que ha de flashejar, se li tira el G sobre, ja té un dany espectacular. I ara sí, i ara sí. I això molt és bona ulti de la Xera. Per l'equip blau, victòria per l'equip format per Trisieta, Senyor Flames, Adri Plays a la jungla, Gufolov i Mari Carmen, tu hijo, està en l'After Hour. Ho ha de fer molt bé d'això per defensar això. Sí, ho té molt complicat. Aquí veieu que va cap allí,
inclús... Ui, molt bé de nou la E de la Serafín, la Tassen. La veritat és que ho ha fet molt bé, eh? Ho ha fet molt bé. No hi ha minions, no hi ha minions. No hi ha minions i no podran destruir les dues torretes? 20, 10 segons, 6 segons, no hi ha minions. La, però la Lux, que és el personatge que va més xetat, tardarà 17 segons, jo crec que acaben, eh? Aquí ja tenen la Wave, apareix el Nautilus... Però no, no! Els fan fora, els fan fora! Hi ha Elder! Hi ha Elder! A veure si tenim una remuntada al més pur estil Gaming Barcelona, no? I ojo, els Minions! Els Winions! Doncs... Han fet fora a la gent de l'equip blau, que estaven ja amb ganes d'acabar, és veritat, han matat a Tricieta. Són 5 integrants, es comença l'Elder, però baixa a poc a poc. Xina vol overcat el espany molt calent, Gufolov que podria acabar morint, el Danoia del Jesús que m'està molt... La xispa sobre 3 persones, que serà crucial, acaba amb la vida. Laia que té un pilonazo de dany i s'emporta l'Elder. Quina partida que estem tinguent! El millor showmatch de les nostres vides! Déu meu, hòstia! Déu meu! Jo no ho hagués pensat, que estaria tan interessant. Ho hem dit que ho diríem, que seria una partida interessant, però m'està encantant això. 64 d'or, 64.000 d'or cada equip, minut 36, i pot guanyar qualsevol. I llàstima que no tenen olejada, no tenen la wave, perquè si no podrien acabar per bot. Però ja apareix Tricieta i res, hauran de vaquejar. Abans podria haver acabat l'equip blau si haguessin tingut oleada, ara podria haver quasi estampat la base si haguessin tingut oleada, però no en tenen i han de vaquejar en busca de bueno, en busca d'invertir el poc or, que, bueno, l'or que deuen tenir, i ara han de defensar i jugar tot amb aquest Elder que tenen, tenen Alma també. Uf, està complicat perquè no recuperes els inhibidors, però aviam com decideixen Tricieta que volen tirar la botlane també. Sí, exactament. Aquí estem veient pushejar ara a la botlane a l'equip blau amb la Caitlyn i l'Urgot. Suposo que volen destruir aquesta torreta que els hi queda de la base de l'equip roig. I ara mateix el que ha intentat l'equip roig és una fight. Han de fer una fight, sí o sí. Sí, abans de perdre l'Elder. Perquè han d'aprofitar l'Elder, si no, no et serveix de res. Han de fer alguna cosa. Evidentment, seria clau que estigués el Baron up per a forçar una lluita. Però ara mateix és complicat. Aquí ho veieu, és que en l'Elder i en el Drag Hashtag, i en l'Alma Hashtag, perdoneu, la cosa que en Fights ara mateix ho tenen molt favorable l'equip roig, i aquí ho veieu, s'ha de pushejar, s'ha de forçar alguna cosa. Sí, han d'espavilar, perquè s'acabarà el buff aquest d'Elder, i si no has aconseguit res, després tornaràs a estar en taules un altre cop, i amb els dos inhibidors oberts, que t'està costant defensar perquè has d'estar jugant com tot... Ai, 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 l'Anglazo és boníssima, la ultimate, ha d'intentar fer algo aquí, la ultimate. A 4, a 4. El combo de la Mistbo. Ai, la Mistfortuna, que podria acabar absolutament tothom buscant a la Laia. Podrien acabar també amb la Laia. El Jika va completament desacatau i no pot acabar amb la vida. Assassinato 4, però no li volen donar la penta. Ve, Chris. Ve, Chris. No li vol donar la penta. Vol defensar, està caigant la torre i això sembla que serà GG. Això sembla que serà GG. Chris, que no pot defensar. Li estan caiguent la base, se li tira el Yasuo. Ulti, de cadenes de Tricieta. I al finalment suporta l'equip blau. Quina partida s'acabem de tenir, Roger. Molt bona partida, increïble. M'han agradat molt, la Lux ha jugat espectacular, l'Ekarim també, al final no ha pogut ser, però una partida com a showmatch, la veritat és que xapó, res més a dir. Guanya l'equip blau i ara en res anirem a veure què ha pensat cada equip, perquè jo crec que s'hauran passat bé almenys els dos equips. Sí, aviam, ara preguntarem, suposo que tampoc indagarem gaire, no?, en els drafts i en les itemitzacions de la gent. I bueno, farem ja, anem directe, si vols, a les entrevistes amb els dos equips. Hola, bones a tothom. Felicitats per aquesta victòria que, bueno, ha estat, si més no, suada i lluitada. Sí. Com ho heu viscut des de dintre? Bueno, intens, no? Sí. Té la marinera. Tu, Tricieta, començaves molt fort a la top lane. Tot i això, no sé com has vist la partida, perquè a poc a poc t'anaven traquejant, t'anaven caçant bastant. T'ha costat, no?, també fer split push? Ai, estic...
No, no, és que no estava. Ara ja està. Ah, vale, vale. Estava fent pipi. Ah, vale, vale. Perdoneu. Vale, vale, vale. També és normal, eh? Després de la partida i això. Ai, que has de ficar la cam. Doncs... Si no, algú altre, Gufolov, que t'ha jugat una Caitlyn, com ho has viscut? Com ho has viscut des de dintre? Com ha estat la partida? Jo, bueno, he sobreviscut en aquesta partida. Pensa que fa com 2 anys que no toco el LOL. Vull dir, encara com sabia tirar habilitats. Bueno, però la Sephira m'ha sabut guiar molt, molt bé. Que bona. Em sembla que hem pogut. Molt bones ultis, eh? Sí. Has fet una ulti a 4 ara que al final, que jo crec que ha sigut clau per a guanyar la partida. No sé com has vist tu este matchup a la botlane i en general la partida. M'he vist jo o no confo? A tu. Vale. A tu. Vale. No, jo bé, ulti bé. A 4 no, eh? No, bé, estàs en una partida super rara, però ja està, perquè teníem Sogas oberto, però mos estàvem guanyant en kills i en drakes, sí. I era com super raro, dic, no sé què podem fer. També he de dir que en Patri mos ha guiat super bé, jo que no, mai havia jugat amb qualcú d'acadèmia o així un poc més professional, jo sempre he jugat un poc a el que m'apareixia. I en Patri mos ha guiat en plan de fer això, fer aquest altre, i això s'ha notat un munt, les estratègies de... acabar el game i no fer-lo de 40 minuts, perquè tenia pinta. Doncs, sí, Trixieta, molt bé, molt bé. Doncs, Trixieta, aprofito que es parlava de tu per preguntar-te com has viscut aquest game i has sigut la veu cantant de l'equip, no? Una mica l'IGL. Com ha sigut això? Bueno, primera que he jugat al top, que feia molt de temps que no jugava jo al top. De fet, jo fa 2 anys només que jugo al League of Legends i vaig començar jugant al top. I trobava a faltar, la veritat que m'ha agradat. L'únic que el meu far, ni el mireu, perquè clar, estic acostumada ara a jugar bastant de suport i això de farmejar, però clar, la veritat que bé, que ha estat molt divertida la partida. Ens ho hem passat molt bé, que era l'important. Hem anat fent el que hem anat podent, objectius i tot, però la veritat que l'altre equip també tenia molt controlats els objectius, la visió del mapa que tenien era impressionant. Uh-huh. I també quan han agafat a mid-game, més o menys, que jo ja no podia split pujar sola perquè em venien tots. Tampoc, clar, com que anava amb l'ítem del rompecascos, jo el que necessitava era estar sola split pujar, però cada cop que anava em venien tots. I llavors el que hem anat fent és, jo vaig split pujant, aneu apretant les altres línies, me'n torno enrere i quan hi havia Drake, quan intentàvem fer Nashor o qualsevol cosa, aleshores juntar-nos o rugejar-lo ràpid, que era l'única manera que teníem. L'Ekarim corre moltíssim. Corre moltíssim i sabem que pot estar en un cantó del mapa, però si té visió, per molt ràpid que anem en objectiu, ens enganxa. La Lux ho ha fet tremendament bé i clar, és el que us dic jo, Murkoth fa molt de temps que no jugava i la mobilitat que tinc és reduïda al costat d'una Lux que em tira de lluny. I el que dius de la visió ha sigut tot cosa del Nautilus, eh? Ha sigut una autèntica locura. Jo anava a dir-te, per mi, MVP de la partida del Nautilus. Jo us ho dic, bueno, ja em coneixeu, jo soc main support i he trobat tant a faltar el meu ítem de posar guards, que jo deia de l'estona, poseu-me visió, sisplau, però més que res, perquè jo el trobava a faltar d'estar jo acostumada i no poder... posar... Anava per comprar te traquejaven bastant. Quan pujejaves línies, te venien tots perquè és que te tenien controlada. Com a suport de la partida diré que me sentia molt atacada i els meus guards per el Nautilus, perquè jo t'ho juro que sempre tenia 0 càrregues a ítem, ponia tots i cadascun dels meus guards, però no podia més. Sí, sí. Utilitzaves el trinquet roig, no? I veies tot plegat. Tenia dos trinquets roig, ítem de suport, soràcul per... Mira, en fi. Sí. La veritat que ja us ho dic que el Nautilus, o sigui, el tema de visió el tenia espectacularment controlat i ens era bastant difícil acabar el game, sobretot per això. Yeah, i al mid-game, sobretot, bueno, a l'early m'ha vingut massa vegades al mid, entre l'Ekarim, a Nautilus, em volien deixar fora com fos, perquè la seva condició... Una doble allí baix, que ha sigut una locura, eh? Sí, home, m'he fet diverses plays que han quedat prou bé, crec jo, no? Sí, ha sigut highlight.
Sí, i el que he fet, dic, vale, mira, farmejo tot el que pilli i em sap greu, però... Sí, el pobre això... jungla li ha robat tota la jungla. M'ha dit, no, és que vaig a la jungla i no hi ha res, dic, ho sento, però és que, clar, intento agafar el pobre Spike el més ràpid possible i ja està. I després, de cara al late game, no era prou tanque i em volaven bastant ràpid, saps? Sí. A tots clau... volaven. O sigui, el bo ha sigut al final que he pogut enganxar el tornado aquell sí. I he entrat allí i ja està, i llavors ja ho hem fet tot. Allò, sí. ha estat diferencial perquè tenien ànima i estava sí. complicat. Ja, última pregunteta cap al nostre maestro allí. Adre, com has vist la partida? Els primers minuts jo m'he vist molt fora, perquè Maestro Yi és com un champ molt de fer snowball, diguem-ne, de posar-te molt per sobre i ser super transcendental, rotllo, entrar amb una ulti, R, entres, neteges la línia, te'n vas. I tot el tema dels romesos que han tingut, el Hecarim que ha estat molt pendent, el Nautilus, al principi el riu a mi m'han anul·lat els dos primers tracks desesperadíssim, perquè entraven ells, ens trobàvem super sols... Ha sigut, o sigui, al principi de la partida jo he anat molt darrere, llavors deia, és que si els hi estava dient, si entro una baralla m'esborren, i la Lux ha estat a sobre meu tota l'estona. Crec que m'ha matat la Lux 3 o 4 vegades amb la ulti, que em treia mitja vida amb la R i m'ha clavat dos predicts a la jungla, en un tribus m'ha clavat un predict brutal en vertical que he dit, però què m'has fet? Estàs creeping. Al final sí que ho he vist molt clar, no? Quan ja teníem el mapa més pujajat i ells anaven com una mica més enrere, etc. Era tirar-me la Miss Fortune, matar-la i buscar la Lucy i tirar-me una altra vegada amb la Puy i intentar treure-la de sobre. I els reses. Sí, m'he vist molt malament, eh? O sigui, els dos primers tracks ho he passat fatal. Ja ho han vist que te costava prendre la decisió d'entrar? Ho veus complicat a l'hora d'entrar? Sí, perquè m'esborraven molt ràpid. O sigui, tenien tant knock-up... El principal counter que té Maestro Yi és l'stun. Un stun o un knock-up. I ells tenien tant knock-up i tant stun que era entrar jo i si no baitejava amb la cua estava mort. O sigui, m'esborraven instantani. Sí, a més anaven... Totes les vegades. A més anaven amb doble exhaust. Exacte. O sigui, que entraven i feien la cadena d'exhaust i no, ja era Déu. Doncs moltíssimes felicitats per la victòria i sobretot per l'espectacle i per estar aquí donant suport a aquesta causa i reivindicant el Dia de la Dona. Nosaltres que ens despedim ja i anirem a fer l'entrevista amb l'altre equip. Moltíssimes gràcies per tot. Gràcies a vosaltres. Adéu. Adéu. Adéu, que vagi molt bé. Doncs Roger, anem cap a l'altre equip. L'equip, perdó. Bueno. Hola. Hola, bones. Hola. Bones. Lluitats, no per la victòria, malauradament. T'ho he donat perquè heu lluitat fins al final, donant-li la volta, robant Drakes. Bueno, ha estat molt curiosa la partida, ha estat molt divertit. Sí. Com ho heu vist en general? Ens ha passat molt bé, la veritat. Guau, sí, súper divertido. Yo creo que... Y además, mucha compenetración, ¿no? Yo creo, porque estamos hablando mucho. Oye, vamos a hacer esto, vamos a hacer lo otro, seguidme. Yo creo que... Yo me lo he pasado genial, como si estuviéramos jugando de toda la vida, casi. Sí, nos hemos ayudado bastante también. Pues direm una cosa. De tant en tant anàvem ficant les càmeres, de com que vos teníem aquí en les càmeres, pues anàvem posant de tant en tant i veiem que estàveu parlant bastant, sobretot tu, Cristina. Hem vist que parlaves bastant, no sé si has fet com el paper de shotcaller de l'equip. Què va! Comentàveu la partida en general, no? Sí. Doncs just hem agafat el moment que estaves parlant. Sí. Però perquè hablo mucho en general. Però la veritat és que en la Lux, l'equip rival, ho han comentat que brutal, tenies un marc increïble. I inclús que predics en la ulti, la veritat és que m'ha sorprès molt. I també la sinergia en l'Ekarim, que la veritat és que a l'early game també t'ha ajudat molt, suposo, per al Yasuo. Sí, solemos jugar juntos, la verdad. Somos amigos en la vida real y todo y... Ah. Y lo tenemos ahí medio... Se nota. Ha sido un poquito de ventaja, la verdad. No es la primera vez que jugamos juntos. Yo quiero hablar con el support MVP del día de hoy. Sí. Nimeria. El otro equipo se ha deshecho en elogios. No sé per què estic parlant en castellà, suposo. Bueno, sí, a mi em pots parlar en català. Se'n van anant, perdó. Doncs l'altre equip que s'ha desfet en elogis sobretot amb la teva visió, amb la teva aportació a la partida,
com ho has vist tu i com ho has viscut des de dintre? No sé, per mi ha sigut una partida normal i corrent. De, realment, Nautilus no és un dels meus pics més habituals, però l'estava practicant ara últimament i el disfruto molt jugant, és molt divertit, i com que era una partida per passar-s'ho bé, dic, va, doncs vaig agafar un Nautilus. Crec que he anat una mica tryhard, perquè és el meu estil de joc, en general, soc bastant tryhard. Brutal. No, però... perquè ha igualat la partida, que anessis full tryhard amb la visió, a rumejar, a campejar el mid lane, el pobre Yasuo, que bueno, després quan mireu el bot, ja ha dit, és que ha vingut 6 cops. O sigui, que no, felicitats. I bueno, l'altre equip t'ha donat el títol d'MVP de la partida, suposo que te'l quedes. Oh, i tant, moltes gràcies, fa molta il·lusió. També comentar, no sé si saps els punts de visió que has aconseguit, perquè és que ha sigut una autèntica locura. Teníeu traquejada a Triseta en l'Urgot des del primer moment. Sí, sí, realment ara mateix en la meva puntuació personal de visió estic en la mitjana de màster. Hòstia. Però realment el meu coach no li agrada gaire, em diu que compri menys wards, que gasto massa or. Se nota, eh? Gastes en wards? Sí, bueno, ara almenys en comptes de sortir sempre de base amb dos pings només surto amunt, a poc a poc. Poc a poc. Sí. Molt bé. Després d'aquest Nautilus tenia en companyia una Miss Fortuna molt, molt neta, molt clean. Laia, com has viscut aquesta partida en Miss Ultimate? Realment, realment bones? Com ha estat això? Bé, jo no... O sigui, bueno, jo ho he comentat abans. Jo no jugo gaire bé a LoL, soc més de Valorant, però tot i així he de dir també a part que m'he sentit molt acollida amb el grup, m'han ajudat molt. I, bueno, he vist... Sí, això, algunes ultimates bé. També he vist que robava alguna kill i m'ha sabut greu, però... Anava demanant perdó. És el que has de fer, és el que has de fer. Sí, però... Clar, però igualment... En el meu interior estava com, perdó. Però bé, m'he vist bé i sobretot això molt, molt còmode. Mm-hmm. Sí que és veritat que, claro, el Nautilus ha tingut que romejar molt. T'has quedat en algunes estones sola a la botlane, però ho has aguantat bastant bé. Has utilitzat inclús un flash bastant bo, perquè si no la Serafin te caçava. Vull dir que per haver jugat bastanta part de la partida sola a la línia, força bé. Inclús t'has ficat en shutdown en algun moment. Doncs ja simplement queda preguntar-li al Cesc com ha viscut l'Ekarim, el Ferrari amb potes, aquest cavall que anava per l'escletxa a tota pastilla. Cesc, com ho has viscut? El Cesc ha marxat, no? Doncs ha marxat. Sí. Bueno, si no s'importa, quiero comentar de su parte que me ha escrito que se lo pasó súper bien, está muy contento, como ha quedado, bueno... Una pena por el tema de la derrota, pero que se lo ha pasado súper bien y se alegra mucho de haber participado. Vale, pues... De su parte, ¿vale? També, perfecte. Gràcies a si li pots fer arribar. La veritat és que heu fet la partida super divertida, com a showmatch, ho hem comentat en plena partida, que és que ha durat quasi 40 minuts, crec. En qualsevol moment podia guanyar qualsevol equip, vull dir que com a showmatch, res a dir, perquè ha sigut super entretinguda la partida i ens hem passat super bé, que al final també era el que volíem, no?, en el dia d'avui. I en això... Ara anem amb l'últim integrant, amb la top lane, amb l'organitzadora també de tot això, Desa. Ja no et preguntarem tant per la partida, ja hem parlat bastant de la partida. No, millor que no. Si vols. A més, perquè ha sigut una persona que no ha pogut venir i bueno, ha entrat a intentar que no es notés. Que no saps. No, però... Ha estat divertit. Al principi sí que començaves així una mica allà 1 contra 1 contra l'Orgot, però després, quan has identificat que no havies de lluitar... Sí, és mania del Dota, perquè en el Dota hi ha bans i també hi ha kills en els minions. Hmm. I, bueno, és un altre tipus de moviment. La mania. Bueno, doncs... Desa, si vols, comenta'ns com has vist aquesta iniciativa, com ja fent un resum de tot el que ha passat el dia d'avui. Comenta'ns. Doncs mira, aprofitant de que també m'ha tocat jugar, doncs he de dir que he pogut estar dins, escoltant. He jugat supercòmode també, a nivell personal.
i no sé, tant de bo sigui així tants anys i que es reivindiqui més cops, no tant a nivell de carrer, sinó també a nivell de gaming, no? Que és necessari. Aquest és el resum que trec i que estic supercontenta de que tothom ha estat present i que tothom ha donat un cop de mà en tant lo necessari. Jo també t'he de dir que t'ha tocat ballar també en la més complicada, eh? Perquè Trisieta al final també està Gaming Barcelona, també n'entén, sí que és veritat que no juga normalment top lane, però vull dir que ha estat molt bé la partida i que no hi ha cap problema, no passa res. I que la partida ha estat, la veritat és que molt divertida, com estem dient. I en això ja noves, ja ho tindríem, no? Sí, nosaltres que ens despedim, moltíssimes gràcies al segon equip, moltíssimes gràcies a tothom, no?, per haver participat, a tothom que ha estat per aquí. I si vols, ja despedim el segon equip i anem a despedir el directe. Moltíssimes gràcies a tots els integrants d'aquest segon equip i bueno, gràcies per participar. A vosaltres. A vosaltres. Adéu. Adéu. Doncs, Roger, ara sí que sí, s'ha acabat el showmatch i queda poc més a afegir, no? Simplement, doncs, donar gràcies a tothom que ha participat, tothom que ha estat per aquí, tothom que ha ajudat a darrere, el nostre realitzador Noé, el Pablo, que també ens ha vingut a fer d'observer i que sense ells no, això no hagués sigut possible, a l'Adessa i a totes les persones que segurament jo no sé perquè ens han dit, no, veniu a castellar, i segurament ja ha participat bastanta més gent perquè també està participant en tot el que hem comentat al principi. Roger, si vols fer un resum del que hem estat fent el dia d'avui. Sí, bueno, és a dir, Què vols comentar? No, bàsicament que recordem que estem celebrant el Dia de la Dona, estem reivindicant el que això suposa i que no és només aquest showmatch que hem tingut el dia d'avui. Recordar que durant tot el mes de març a l'Instagram de GamingCat es van penjant un seguit d'entrevistes a dones del món gaming, però que no són gaming en si, no? Les entrevistes que li pregunten en què es dediquen al món gaming, no. Van una mica més enllà, en el terreny una mica personal, de què es dediquen a part de formar part de la comunitat del gaming, en català sobretot, i ja està. Roger, no sé si tens alguna cosa a afegir. Sí, bueno, que recordeu que podeu utilitzar el hashtag més de la dona GamingCat. Allí al Twitter podeu posar qualsevol cosa, podeu comentar què us ha semblat el partit, la iniciativa com a tal, i que esperem que us hagi agradat. La veritat és que jo crec que com a showmatch ha quedat increïble. Ara ja, sincerament, jo crec que ha estat una partida superentretinguda i que m'ho he passat molt bé, la veritat. Sí, doncs, com bé diu en Roger, ja només queda despedir. Feu servir el hashtag per comentar tot el que tingueu sobre aquesta diada del 8 de març relacionada amb el gaming en català. Ja ens despedim i fins una altra. Adéu. Molt bé. Adéu.